Hola i benvinguts a Apple-Droid. Avui tornem amb moltes ganes i us presentem un dels terminals estrella i esperats durant l'IFA de Berlín. Sí, us presentem el Motorola Moto X. És un terminal bastant bonic, sí, dintre la caixa no el tenim nosaltres ara mateix dintre la caixa, només hi ha les pegatines i les gometes que porta la marca. La caixeta és bonica, no sé, una mica gran en comparació d'altres marques. És molt gran, molt. I el dispositiu està aquí. El dispositiu és aquest. El Motorola Moto X, què té? Direu, com tots, no? Quasi bé. Sí, és com tots, però com podeu veure, ja té coses que comencen a deixar veure què tindrem, no? Ho veieu aquí? La càmera, no? La càmera té... El flash no és com tots els altres, no és com el OnePlus One que està just damunt, no és com el G3 que està allà al costat separada i no és tampoc com l'iPhone que també està aquí separada. La càmera aquí l'han ficat al voltant del que captura. Bé, doncs Motorola Moto X és un dispositiu de 5,2 polzades amb resolució Full HD i té la protecció de Gorilla Glass 3 a la pantalla per les rascades i totes aquestes coses que passen quan ens el fiquem a la butxaca o ens cau. Doncs sí, una pantalla que és de 5,2 polzades que ve acompanyada d'un processador Qualcomm Snapdragon 801 de 4 nuclis, com gairebé tots els Android d'altes prestacions. Té 2 GB de RAM, sensors de llum, que els podem veure a tot arreu del dispositiu, que els podem trobar, de proximitat, de temperatura, del que vulgueu. Està disponible en 16 i 32 GB d'espai, no té ranura micro SD, no en té. Després té Android 4.4 KitKat, amb actualització confirmada per Motorola a Android 5 Lollipop, al final sí, es diu Lollipop, sí, caramel, que també és propietat de la mateixa empresa que KitKat, sí. La càmera és de 13 megapíxels amb el flash LED aquest que té al voltant de la càmera, que és una mica lleig, sí, jo trobo més lleig que el segell de la marca vingui aquí sota, perquè sí que es pot ficar d'altres maneres, però és que em recorda massa això, el botó aquest d'aquí de tocar i desbloquejar, llavors perds el temps aquí tocant sense cap sentit. Sí. Després és nano SIM, té espai per targeta nano SIM, oblideu-vos de la micro SIM i totes aquestes que tenim. Comencem a migrar a nano SIM, que la primera en fer-ho va ser Apple. Té una bateria de 2.300 mAh, aguanta bé la gran part del dia, depèn, com sempre, jo sempre no dic que és una gran bateria cap dels dispositius que us he ensenyat, simplement vosaltres ja sabeu com heu de prioritzar les vostres necessitats a l'hora de tocar el dispositiu. Si un dia sabeu que no heu d'estar a casa, no jugareu, no? Si heu de fer moltes fotos, tampoc el fareu servir molt per d'altres coses. Tenen bateria per aguantar tot el dia, l'únic que també ens hem d'actualitzar nosaltres, de saber com agafar el dispositiu i dir tu avui m'adoraràs tot el dia, o avui no dormo a casa, doncs vull tindre bateria demà quan m'aixequi, o vull que em soni l'alarma. Sí. El dispositiu està disponible en color blanc i negre i també amb aquest color, bueno, material que és fusta, és bambú o com li vulgueu dir, és bonic. El primer impacte quan el treus de la caixa és molt bonic, però després també dius, si ja m'està bé amb això, no? Sí, clar que sí, que també m'està bé amb l'iPhone d'alumini, no? També sí. És bonic i suposo que hi haurà molta gent que el comprarà. Ara mateix el podem trobar per 399 euros. Recordem que acaba de sortir al mercat, que és un dispositiu nou, que la gran virtut que té és que adopta la capa de Google. No té moltes coses per part de Motorola, a part de 4 aplicacions que són un assistent i aplicacions per migrar dades d'altres dispositius a aquest. Funciona molt bé, és que què tenim que dir, no? Un dispositiu que va amb Android pur quasi és perfecte.
I no res, us deixarem l'anàlisi completa en text al web i esperem que us agradi tot el que estem preparant i moltes gràcies per la vostra confiança. Si voleu podem acabar provant el Flash, ara em deixarà malament i no funcionarà. A veure... Ui, si no... Era... Ara ho he trobat. A veure, automàtico activado. I així veieu com és el... Bueno, us penjaré la fotografia al blog i així veureu com gravem nosaltres. Moltes gràcies i fins la pròxima, ens veiem a peldroid.cat.